I, dreta, dos i tres. Esquerra, dos i tres. Pas, mitja volta i pas. Pas, mitja volta i pas. Passi, dos, tres, piquet. Punta, taló, amunt i baixem. Punta, punta, taló. Punta, taló, amunt. Cada vegada que acabem la paret, allà. I aquí, quan acabem, en comptes de fer piquem i piquem endavant, farem piquem i piquem allò. O sigui, els dos, pam, pam. Per què? Perquè tenim que acabar l'any fent obrim dreta, obrim esquerra, tanquem dreta, tanquem esquerra. Obrim, obrim, tanquem, tanquem, fem-ho. Obrim, obrim, tanquem, tanquem. Cada vegada que el ball acabi amb aquella paret i a la principal. Als costats, mai. Als costats, piquem i piquem endavant. I un, dos, tres, esquerra. I un, dos, tres. Pas, mitja volta i pas. Pas, mitja volta i pas. Passi, dos, tres, piquem. Punta, taló, amunt i baixem. Punta, punta, taló, allò. Obrim, obrim, tanquem, tanquem. Un, dos, tres, esquerra. I un, dos, tres. Pas, mitja volta i pas. Pas, mitja volta i pas. Passi, dos, tres, piquem. Punta, taló, amunt i baixem. Punta, punta, taló, amunt. Un, dos, tres, esquerra. I un, dos i tres. Pas, mitja volta i pas. Pas, mitja volta i pas. Passi, dos, tres, piquem. Punta, taló, amunt i baixem. Punta, punta, taló, cuidado. Obrim, obrim, tanquem, tanquem. Puja, puja. Fins demà!